Aquestes caixes aquí al darrere enguany no s'ompliran de cítrics. De fet, s'espera que la campanya es redueixi en un 50%. Avui el Connecta 10 Comarques els donem les claus d'una campanya que comença amb mal peu i, a més, amb una reducció important dels preus per quilo als pagesos. La tardor i l'hivern són temps de taronges i mandarines, unes fruites que, si aquests dies han anat a comprar, segurament han notat que van més cares del normal. Un encariment que es deu al fet que la collita dels cítrics s'ha endarrerit, però aquest augment de preu no ve acompanyat de més guany pel pagès. Per exemple, la taronja aquests dies es paga al productor entre els 16 i 24 cèntims d'euro al quilo, però es ven al consumidor entre l'euro i mig i 4 euros. El mateix passa amb les mandarines. El pagès cobra entre 12 i 18 cèntims per cada quilo que ven, però el preu de mercat és d'entre 1,20 euro i 3,80 euros. Preus, atenció, 16 vegades superiors. I segurament costarà fer-los baixar, perquè, com els dèiem, la campanya s'ha endarrerit a causa dels aiguats de setembre d'Alcanar, que han fet perdre part de la producció i per l'amenaça de la plaga del cotonet. Roger Font, veurem baixar però aviat aquests preus. Quants quilos es preveuen de collita enguany? Bona tarda, Jordi. Doncs serà complicat que aquests preus acabin baixant, perquè, pel que ara us explicarem, la previsió és que a Catalunya enguany es recullin unes 70.000 tones aproximadament, molt per davall del que es va acollir, per exemple, l'any passat, i també des d'Unió de Pagesos s'ha anunciat que segurament serà una de les campanyes més curtes aquí al país. Parlem amb el Federico, ell és el gerent d'aquesta cooperativa. Federico, expliqui'ns quina és la situació que us trobeu ara mateix, perquè heu hagut de fer front també a les pedregades, als aiguats del setembre, i tot això fa pujar molt el preu que després hi haurà al mercat, veritat? Al final és una qüestió d'oferta i demanda. La floració irregular que vam tindre en primavera, a més vam tindre problemes de pedra i aiguats, ha fet que al final, com volem dir, la collita va ser un 50% inferior a la de l'any passat, una collita en la que l'agricultor ja no va tindre una retribució d'acord a el que són les despeses, i se va tancar en pèrdues, i enguany sí que va haver un increment del preu de retribució de l'agricultor, però que no va poder suplir la disminució de collita, en el que al final va ser una campanya molt difícil per al productor, que va tindre poca collita, i per a tota la cadena, treballadors, transportistes i altres empreses que treballen al sector, que al final van a tindre menys volum de treball. Al final, la retribució que va tindre un poquet més l'agricultor mai se va compensar la disminució de collita. Aquí al darrere tenim unes caixes, en aquest cas de clementines, que a on se n'estan anant ara mateix? Encara no estan als mercats de Catalunya, no? Bueno, actualment estem començant el que és la campanya, pràcticament des del dia 1 d'octubre havent començat. Estem treballant les primeres varietats, que són la Oro Nules, la Oro Gros, i a partir d'ahir, en 10 dies, ja vindrà la varietat reina, la nostra Clemenules, que tenim la IGP reconeguda per la Comunitat Europea, i esperem que en 10 dies ja puguem arribar en normalitat a tots els mercats. Encara que, com ja he dit, els volumens que anem a tindre van a ser molt inferiors als de l'any passat. Nosaltres el que anem a fer va ser reduir un poc l'abast de clients, sobretot exportació en països d'Orient Mitjà i a millor Europa de l'Est. Anem a centrar-nos més en el nostre mercat i en Europa Central, França i Alemanya i Suïssa. I a més anem a retallar el període de comercialització de la Clemenules, en el que pràcticament la Clemenules la tindrem fins a Reisos, i més enllà, doncs, possiblement ja passarem a altres varietats, tipus Tangos, Nadorcots, per a poder suplir la falta de nules. Moltes gràcies, Federico, per haver-nos acompanyat. Recordem que a principis de setembre els aiguats que van haver aquí a Alcanar van afectar els camins, a molts camins que porten a finques de cítrics. De fet, aquí és el principal motor econòmic. En tenim aquí per parlar l'alcalde, perquè aquests dies s'han estat arranjant aquests camins perquè es pogués començar amb normalitat aquesta campanya, no? Exacte, és la màxima prioritat ara. És a dir, que els pagesos i les pageses puguen anar a collir els cítrics, sobretot les varietats que arriben més prontes. Màxima prioritat després dels aiguats. Com s'ha fet front econòmicament en aquesta situació? Teresa Jordà va estar aquí a Alcanar, va anunciar ajuts per a poder arreglar aquests camins, no? Ho hem fet en maquinària pròpia, en recursos humans propis, però això sí, tots sols no ho podíem fer, i hem tingut l'ajuda del Departament d'Agricultura, que la veritat és que ens ha ajudat moltíssim, i al final hem pogut aconseguir arreglar, ara de moment, un 90% dels camins damnificats, 23 camins en total.
que queda per fer ara mateix? Quina és la tasca que queda per fer? Perquè entenc que s'hauran de seleccionar, ubicar el lloc on estan els camins danyats per aquests aiguats i acabar d'arreglar-los perquè la campanya que encara continuarà els propers mesos pugui acabar amb normalitat. No? És a dir, acabar d'arreglar estos 10%, Roger, i després pensem que això només és un arranjament provisional. Després s'haurà de fer l'obra gran. Això sí que requerirà de recursos, grans recursos, que arribaran des de la Generalitat i des de Madrid. Moltes gràcies, Joan, també per haver-nos acompanyat avui en directe al Connecta 10 Comarques. Els ensenyàvem aquestes caixes de clementines al principi, aquestes se'n van cap a França, i és important que quan anem als mercats acabem comprant productes de quilòmetre zero ja per la sostenibilitat i també per donar suport als pagesos i a les empreses d'aquí del territori, i amb això el que podem fer és fixar-nos en l'etiqueta que porten aquests productes que ens indiquen l'origen, i en aquest cas, doncs, si l'origen és de les Terres de l'Ebre, ja sabem que són clementines collides al Canà o molt a prop de per aquí, al Baix Ebre o al Montsià.